Benvinguts i benvingudes a aquesta sala d'actes de l'aula magna de la Universitat de Domini Virgili. Gràcies per acompanyar-nos i disculpeu una vegada més aquests minuts de retard. Benvinguts a aquesta taula rodona, aquest acte titulat La Catalunya que ve, quina, com i quan. Gràcies a Òmnium Cultural del Tarragonès i a l'Assemblea Nacional Catalana per la seva confiança en la meva persona per conduir aquest acte i des d'aquí també la meva enhorabona als organitzadors per haver aconseguit portar a Tarragona aquests quatre ponents. Per començar l'acte d'una manera àgil, distesa i ràpida, a més tenint en compte que anem amb una mica de retard, proposo als quatre ponents que ara, quan faci les presentacions, responguin amb una sola frase les tres preguntes que els aniré formulant i que estan vinculades a fer al títol de la taula rodona. Quina és la Catalunya del futur que vol? Com s'hi arribarà i quan? Quan s'hi arribarà aquesta Catalunya del futur? Ens acompanyen, com dèiem, quatre persones a més molt conegudes. Em limitaré bàsicament a presentar-les d'una manera molt sintètica. Aquí a la meva esquerra, Montserrat Tura, metgessa, treballa actualment a l'Hospital de Palamós, ha estat alcaldessa de Mollet, consellera de Justícia, consellera d'Interior i diputada del Parlament de Catalunya, entre moltíssimes altres responsabilitats de partit. Recordem el Partit dels Socialistes de Catalunya i també responsabilitats institucionals. Montserrat Tura, bona tarda. Benvinguda a Tarragona. Gràcies, és culpa meva això. Ja els hi havia dit. Que era un problema d'aparcament. Montserrat Tura, d'una manera sintètica, amb una sola frase. Quina és la Catalunya de futur que vol? Bé, jo és com demanar un desig. Doncs una en què tot el contingut de la declaració dels drets humans, inclòs de la lliure unió dels pobles, no sigui un eslògan d'una pancarta, sinó una realitat quotidiana. Com s'hi arribarà? Com creu que s'hi arribarà? Amb molta perseverància i intel·ligència o reflexió serena. I quan? Molt més tard del que voldríem i molt més tard del que normalment afirmem. Suso de Toro, escriptor gallec, és un dels convidats especials que avui tenim a Tarragona i també li agraïm especialment la seva presència entre nosaltres. És autor de més d'una vintena d'obres de narrativa, de teatre i d'assaig. Col·labora amb diversos mitjans de comunicació, ha estat Premi Sant Jordi i també Premi Internacional Joan Baptista Cendrós, que atorga Òmnium Cultural del Tarragonès. Suso de Toro, bona tarda. Apropi-se així al micròfon. Gràcies, bona tarda. També, tres preguntes sintètiques, les mateixes. Quina és la Catalunya del futur que vol o creu que viurem? Ho dic, sí. Doncs em sembla perfecte. Pot ser una Catalunya empoderada i en alguna forma d'estat, o ampliat l'autogovern i el reconeixement nacional, o una Catalunya vençuda i desconcertada. I com creu que s'hi arribarà? Sostenint el pols dos o tres anys i amb un lideratge clar. I quan? A la mobilització i el protagonisme de la joventut, particularment a la primera generació d'immigrants espanyols nascuda a Catalunya. Quart. No és gens. Molt bé. Ara de seguida desenvoluparan aquestes primeres afirmacions als quatre ponents. També ens acompanya Xavier Antic, filòsof, professor de la Universitat de Girona, també professor a SADE. Col·labora habitualment amb diversos mitjans de comunicació signant articles d'opinió. També, ja li hem dit, bona tarda i benvingut. Doncs les mateixes preguntes. Quina és la Catalunya del futur que vol? I la pregunta que ens havies fet és quina Catalunya veu en el futur. No és la mateixa. I per tant, jo contestaré la que ve. Molt bé. No la que vull. És que els hi havia enviat per correu electrònic la pregunta. No, per anticipar-nos, perquè és un matís. És professor d'estètica. És professor d'estètica. És una mica... toca la pera, això que estic dient, perquè en el fons el que ve coincideix amb el que vull. I per tant la resposta és una república independent. Has dit una frase, però la frase pot tenir subordinades, eh? Una república independent marcada per una molt forta ambició de justícia i una molt determinada sensibilitat social i que per primer cop a la història podrà determinar el que vol ser sense un marc polític hostil que li impideixi. Déu-n'hi-do les subordinades que n'hi havia. Com s'hi arribarà? En això coincideixo amb la Montserrat, que deia perseverança, jo crec que amb una molt gran tenacitat i determinació, que no és més que el que ja existeix,
com a mínim des del 2010, però també, i crec que ho sabem tots els que estem en aquesta sala, amb una molt forta, segurament més que no pas ens penseu, oposició en tots els fronts de l'estat espanyol. I quan? Els filòsofs tendim a perdre'ns en les extraccions, seré el primer que posaré data, entre el 2018 i el 2020. Doncs ara ens hem preparat també aquestes idees ja m'hi entenc, i el quart ponent, ben conegut entre tots nosaltres, Josep Lluís Carota Rovira, actualment és director de la Càtedra de Diversitat Social de la Universitat de Pompeu Fabra, filòleg, exconseller en cap, exvicepresident amb molts càrrecs en la política, també expresident d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Josep Lluís, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs les mateixes preguntes amb aquest afany de síntesi que ell sí que té. Quina és la Catalunya que voltem aviat? Bé, jo també, com en Xavier, barrejo les dues Catalunyes, la que crec que ve i la que vull, és a dir, una Catalunya tan culta, tan justa i tan lliure com siguem capaços de construir, que vol dir una república catalana que per mi personalment mai no serà nacionalment completa si no conflueix amb la resta dels països catalans, tan justa com sigui possible i, això sí, tan independent o tan poc com siguin els altres estats d'Europa, ni contra Espanya ni sota Espanya, al costat. Costat de França, costat d'Andorra, davant d'Itàlia i així anem fent. Quan? Com més aviat millor? Segurament no tan ràpid com alguns volíem i somiàvem. I de quina manera? Pacíficament. Que no vol dir exclusivament a les urnes. Pacíficament vol dir moltes altres coses i suposo que tindrem l'oportunitat d'anar a desenvolupar. Molt bé, doncs gràcies per respondre més de pas les tres preguntes que he formulat als quatre ponents. Dit això, com que aquest és un debat, és una taula rodona, és un espai per la reflexió, per les idees i pels arguments, jo crec que tenim avui quatre ponents d'un altíssim nivell, els demano, els quatre, que per aquest mateix ordre que han vingut fins ara, doncs facin una explicació, una exposició més àmplia, entre 7, 8, 10 minuts màxim, miraré de controlar el temps perquè no se'ns escapa, així que no se va donar de la paraula. D'acord, gràcies. La primera cosa que vull dir és que estic encantada de la vida d'estar envoltada, aquí estic envoltada, no només de nosaltres al públic, sinó aquí dalt, a la taula, que no ho he dit al principi. I anant per feina, perquè si no el moderador em crida l'atenció, quan jo formulava això de que la declaració de drets humans no sigui només eslògans que fem servir a vegades en determinades, volia dir, és una manera de definir que tots volem que la Catalunya independent que pugui governar-se sobiranament i el mateix que ha fet en Carles Rovira no és qualsevol, que vol dir que no, la sobirania total en un món interdependent doncs, potser no existeix, sobretot perquè tenim vocació europeista i ens sotmetrem a part de les condicions que aquesta Unió Europea determini, no és una cosa fàcil. Crec que és una cosa fàcil de formular, que genera un entusiasme i una il·lusió extraordinària, però que a l'hora de que mai hem tingut un nivell de mobilització i un nivell de conscienciació tan elevada com la que hi ha en aquests moments, també és ben veritat que formulem aquesta proposta en un moment en el qual les institucions espanyoles, incapaces d'entendre, com no ho han entès mai al llarg dels segles, el que vol dir aquesta nena de llibertat de Catalunya, incapaces d'entendre fins i tot les modificacions de la política en el seu conjunt i la demanda de participació de la ciutadania en les decisions, aquesta Espanya rància des de fa molt de temps, que actua més com els funcionaris fent dictàmens desfavorables a qualsevol reclamació patrimonial, reclamació administrativa, i per tant incapaços d'entendre-ho, han perdut l'oportunitat extraordinària que ha suposat aquests anys en els quals primer van donar-li una confiança en el pacte constitucional i posteriorment alguns almenys van donar-li una confiança en el nou redactat de l'Estatut del 2006.
i en totes dues ocasions les institucions de l'Estat, les institucions polítiques, i jo llavors matitzaré, perquè a vegades agafem com a enemic a les institucions judicials, quan en realitat el que fan és aplicar unes lleis que les fan l'administració política o les entitats polítiques. Però aquestes entitats polítiques de l'Estat, en aquests moments, i això no ho podem ni negar ni oblidar-ho, estan constituïdes per persones que han estat escollides per sufragi universal. Aquestes lleis que ens sembla que ens encorseten i ens limiten la nostra llibertat, que algú pot arribar a dir que fins i tot no ens sotmeten, perquè som incapaços d'entendre que s'han d'interpretar en un sentit molt ampli i s'han de canviar les que calgui i convingui, perquè per això estan les lleis, per servir les persones i no per sotmetre-les, però han estat fetes per parlaments escollits per sufragi universal. Aleshores, això li dona un avantatge, és a dir, tot aquest moviment que hi ha a Catalunya es pot desenvolupar amb llibertat plena, podem sortir al carrer, podem manifestar-nos, ho haurem de fer, ho haurem de fer molt més, més sovint, més vegades, més temps, però també és veritat que el que no podem és tractar les institucions de l'Estat com si fossin il·legítimes, en aquest sentit que a vegades en alguns, en les formulacions, s'intenta plantejar, perquè il·legítimes no ho són, en tot cas incapaces d'entendre i d'aprofitar les oportunitats que Catalunya havia donat per la col·laboració, per la seva modernització i democratització, del tot. Per tant, la majoria necessita una cosa, que és que li donin l'oportunitat d'aplicar un principi universal, que és que els pobles estan units voluntàriament i que en el segle XXI no és possible interpretar que hi hagi una comunitat nacional, una nació, que estigui unida a una institució política de manera forçada i en contra de la majoria de la seva població. L'única manera de saber si això és així, si és la majoria de la seva població qui desitja aquesta independència, és, tots ho sabeu, una manera d'expressar-se mitjançant la votació. Però així com altres estats han fet una interpretació generosa de les seves constitucions basant-se precisament en que en el segle XXI cap estat democràtic i de dret avançat pot sotmetre contra la seva voluntat a una comunitat nacional que desitja un altre tipus de relació política amb l'estat matriu, Espanya no ha evolucionat en aquest sentit i continuen sense poder entendre. Per tant, per fer-los entendre, no hi ha una altra possibilitat que això tan extraordinari que des del 2010-2012 es va iniciar a Catalunya, que és aquesta actitud pacífica, cívica, però alhora perseverant, persistent, sense defalliment, que hem mostrat i manifestat. Jo faig una consideració, després com suposo que hi haurà diàleg que en parlarem, que és en lloc de la repetició permanent i constant de que les lleis ens unimeixen, jo crec que el que hem de fer és donar-los precisament la volta i buscar en les declaracions universals, en les cartes de dret fonamentals de la Unió Europea, en la legislació general i fins i tot en algunes declaracions que ha fet el propi Tribunal Constitucional, quan diu que el dret a decidir existeix i que en tot cas són les institucions polítiques que han de determinar en quines condicions, ens hauríem d'agafar com un ferro roent en aquest tipus de declaracions i insistir-li en l'Estat que és ell qui va contra els drets fonamentals, contra el constitucionalisme modern, contra els criteris que la Comissió de Venècia ha establert com a patrimoni del constitucionalisme modern, sobretot europeu, perquè Europa, malgrat tots els seus efectes i la seva incapacitat de fer front als problemes sagnants, sobretot de les migracions que es produeixen en aquests moments, continua sent
un dels llocs del món en el qual el respecte pels drets humans ha estat més destacat al llarg del segle XX, després de les guerres terribles. Per tant, jo sóc partidària de no desaprofitar cap de les oportunitats que ens dona la lectura generosa dels textos jurídics internacionals, perquè si no, no hi haurà manera. És a dir, com que proporcionalment en un sistema democràtic no serem mai majoria en un estat que té 49 milions de persones, necessitem suports exteriors, i per obtenir suports exteriors d'estats evolucionats i estats amb molta tradició democràtica, o per altra més que nosaltres, perquè no hem viscut la llarga dictadura del franquisme, només ho podem aconseguir si nosaltres agafem la bandera de defensar que això que volem fer forma part, efectivament, dels drets que s'otorguen a qualsevol interpretació del constitucionalisme modern. Ja està. Jo sóc molt creient. Pot exposar, ell ho pot escriure, però... Sí, demano disculpes. Si després vol autoritzar i vol parlar de l'esquerra, parlo com vulgui. Ok. Bon dia. Demano disculpes per el meu català. Estic aprendre, i està el text és traduït per Google, el traductor de Google. les faltes no són meves. Les idees sí. El moviment social que sosté el procés pel referèndum va néixer de forma improvisada i la seva força va trencar amb el subsistema polític català dintre del sistema espanyol. Va fer fallida els partits que sostenen el sistema polític autonòmic i va fer fallida també lideratges acceptats. Està sent sorprenentment tenaç, mòbil, líquid, però és desconegut per la població espanyola. La moneta mediàtica, el sistema de medis de comunicació madrilenys, les televisions i els periòdicos anomenats espanyols, realment madrilenys, orienten el seu foc per destruir precisament per a fer desconeixer per la població l'existència de vostès, de la població mobilitzada, de la ciutadania catalana. Per reduir tot a un enfrontament entre els polítics de l'Estat, els nostres polítics, i uns 4 o 5 polítics catalans. La clau de tot el procés de la duració o de l'èxit està precisament en vostès, i vostès també ho saben. El referèndum es va realitzar. Si no es realitza, seria el desànim i la destrucció del nervi cívic del país i d'una o dues generacions. Al moment de realitzar-se el referèndum, tingui el respatges que tingui la Generalitat, l'Estat farà alguna proposta política a la societat catalana. Isto és el que jo penso. Al moment del referèndum, l'Estat farà una última oferta a la societat perquè la ciutadania escolla la papeleta del no. Pot ser des del govern o des dels dos partits que sostenen el sistema polític espanyol amb respatge dels poders econòmics. Com indiquen totes les enquestes publicades successivament a través d'anys passats, qui decideix si el resultat del referèndum és a favor de la independència i un estat propi o si accepta l'oferta que en aquest moment faci l'Estat, va ser el propi Estat. Doncs depèn de la qualitat i quantitat de la seva oferta a la societat catalana. El més important des del punt de vista històric no és tant el que s'aconsegueixi en un termini d'un any o dos, sinó la construcció d'una nació amb forta cultura cívica, amb un projecte col·lectiu, enèrgic, interessant per tots i integrador. Des de la meva perspectiva, penso que falta un lideratge clar, un procés de tal dimensió històrica precisa referència moral, política moral forta, en el sentit més ampli i profund de la paraula de moral.
sentido más amplio. ¿Ya está? Molt bé. Perfecte. Javier Antic. Gràcies per l'esforç. Se lo diré al meu professor de català. Digui al senyor Google que ho fa bastant bé. Xavier Antic, té la paraula. Jo no regalaré ni un minut, per tant ajustaré els sets. Ajustant-me una mica el que ens demanaves, Ricard, i després ja podrem entrar amb el que deia la Montserrat i ara el Suso, que aporta moltes coses molt interessants per desplegar. Però jo parteixo una mica per desplegar les tres respostes sintètiques, no?, del començament, que l'independentisme a Catalunya és un moviment i és una pura descripció únic a tota Europa i en el panorama global. En aquestes comparacions que sempre fem amb Escòcia o fins i tot amb el Quebec, està molt bé i és allò que treballen els professors de ciències polítiques, però té poc a veure amb l'impuls i l'abast del que aquí està passant, com a mínim, des del 2010. I la seva força, la força de l'independentisme, no entendre, depèn de dues coses que el singularitzen. Una és la magnitud social, una magnitud social que afecta un aspecte estrictament quantitatiu, d'una banda, però també transversal des del punt de vista ideològic. Independentistes n'hi ha des de neoliberals o ultraliberals fins a trotskistes i anarcosindicalistes, per dir-ho d'alguna manera, o sigui, no fa ell, però una mica estranya, però és així, i abasta també territorialment, és a dir, no està ni a les ciutats, ni als pobles, ni només a la costa, ni a la muntanya, ni a la plana, sinó que és molt estès. Cosa que fa que aquesta magnitud social permeti de pensar al meu entendre que des del 2010, i aquesta és una dada molt rellevant, l'ha convertit en hegemònic. No sabem si és majoritari, per això caldrà votar, per això és tan important votar, però el que és una evidència és que és hegemònic, és a dir, que el domini sobre el relat, els passos de l'agenda, les iniciatives polítiques i socials provenen, és a dir, de tota aquesta magnitud social de l'independentisme. Primera, la força en deriva, en una instància de qui? Però sobretot, al meu entendre, d'un altre aspecte que el singularitza, i és que l'independentisme té un projecte polític real de construcció de país. I per tant, no és un projecte nostàlgic de recuperar alguna cosa que hauríem de redigir, que és la Catalunya de la Corona d'Aragó, ni és tampoc una nostàlgia del 1931. Tampoc no és una ambició revisionista, de l'Estat. Jo crec que per primer cop s'ha abandonat entre les forces majoritàries i hegemòniques la tentació, que s'ha manifestat inútil, de reformar Espanya. S'ha arribat com a literalment irreformable. Per una qüestió quantitativa que la Montserrat ha expressat de manera molt clara, som minoria incapaç de modificar-la, però també, si m'ho permeteu, per una qüestió metafísica, és irreformable. Perquè va marc en el seu eixe. Tant l'objecte no és aquest, no és nostàlgic, no és revisionista, sinó que el projecte de l'independentisme és començar de 29. No m'entendre les forces hegemòniques a Catalunya i la majoria del cos social estan organitzades per un projecte de futur real, que és el que el determina, no? Que és el que el determina, i no pas la recuperació d'alguna cosa que hauríem de convocar un congrés d'historiadors per saber en quin moment va passar. És un projecte de futur real i a més de futur immediat, i m'atreviria a dir que de futur urgent. És per això que el país jo crec que funciona ja ara, mentalment, però també simbòlicament, cal dir alguna cosa que cal explicar, funciona com un país independent, encara que no ho sigui. I això no és només una formulació retòrica. Vull dir que la independència no és un futurible, no és una utopia messiànica que desplacem en un horitzó de futur com alguna cosa llunyana, sinó que la independència és el que orienta, al meu entendre, bona part del que el país ja està fent. I no és només que s'hagi canviat el marc mental, que és també parlar d'Espanya en tercera persona del singular, cosa que és una evidència, no? Sinó que és alguna cosa, jo crec, que més profunda, és que s'està construint ja un país independent.
si em permeteu la paraulota, s'està construint performativament. És a dir, no s'està només dient o desitjant un país independent, sinó que ja s'està fent, com si fóssim independents, amb la convicció que ho serem. I no em refereixo, per importants que siguin, a les estructures d'estat, que sigui el seu aspecte més, al meu entendre, per important que sigui, anecdòtic d'aquest fenomen, sinó que el que està passant és més profund que això. O això, les estructures d'estat, si voleu, és només el reflex d'aquest altre corrent de fons que és el que és realment important i significatiu. Intentaré explicar-me, i molt ràpidament, però abans vull apuntar dues coses que jo crec que intervenen, que s'han coincidit en aquest procés dos fenòmens de gran rellevància, sobre els quals tots els coneixem i potser no val la pena d'explicitar-los. D'una banda, l'esfondrament generalitzat a Catalunya de la confiança en l'estat espanyol. I això és una cosa que desborda tots els marcs, jo crec que fins i tot polítics. La confiança en l'estat espanyol com un estat democràtic i de dret que sigui homologat internacionalment als països de referència al nostre entorn. I la confiança en l'estat espanyol com una estructura política que s'ha revelat anacrònica, obsoleta, ineficaç, i m'atreviria a dir que fins i tot indolent, quan no obertament i explícitament hostil en contra de Catalunya. Jo crec que això genera la convicció que aquesta situació no és provisional, sinó que és irreversible. No és fruit de qui hi ha en el govern, o no és fruit dels membres que hi ha en el Constitucional o en el Suprem, o no és fruit d'una iniciativa de l'Audiència Nacional, sinó que és aquest estat en bloc, podríem dir-ne, el que genera aquesta desconfiança. I correlativament a aquest altre fenomen, que jo crec que coincideix en el temps, que és una modificació, deixem-ho deixir, del que Ferrater i Mora anomenava les formes de la vida catalana. I parlava de la tenacitat, que és un altre dels noms de la perseverança, i que és el mateix que Vicenç Vives deia que caracteritzava com a primer tret de la societat catalana, que era, deia Vicenç Vives, la voluntat d'ésser. Si sumem aquestes coses, la voluntat d'ésser i la tenacitat que tots els estudis clàssics sobre el país posaven de relleu, al meu entendre, si m'ho deixeu dir així, el que s'ha operat sobre això és un clic, un canvi d'estat, un canvi d'escala, que és el que ve determinat per la consciència de la pròpia força. És a dir, que mentre que en la Catalunya moderna aquesta voluntat de ser marcava un cert voluntarisme i en el fons una certa resignació, el que és nou és que s'ha acabat tot això. S'ha acabat el victimisme, s'ha acabat la queixa, s'ha acabat la realització dels greuges i s'ha acabat l'aspiració a posar simplement pegats que permetin resoldre petites deficiències. Però la hegemonia independentista aspira a un nou marc. Hi ha un nou marc que ensorra o fa fora completament una mica tota la resta. Deia que l'independentisme, i acabo amb això, ja està fent performativament, constructivament, construint la independència abans de proclamar-la, I em refereixo a aquest impuls emancipatori que ja està transformant el país en realitat. Des de la perspectiva política, des del Parlament fins a pràcticament tots els ajuntaments, però també, sobretot, des de la perspectiva social. I deixem posar només dos exemples que s'expliquen en 10 segons cada un. Dos exemples dels centenars que podríem posar d'aquesta independència operativa i pràctica. Un exemple que ve molt proper, que és el de la taula d'entitats del tercer sector. Com sabeu, unes entitats que agrupen més de 3.000 associacions per tot el país que estan lluitant dia a dia per esmenar situacions de vulnerabilitat, d'indefensió, d'exclusió, de desigualtat i d'injustícia. No es queixen. No projecten un futur que sigui ingenuament utòpic, sinó que treballen dia a dia, pràcticament sempre de manera generosa i altruista, per construir un món que ha de ser més just i més igualitari. I en aquest context ho fan en contra de l'Estat, en cada una de les iniciatives que posen en marxa, en contra de l'Estat. En el tema de la pobresa energètica només en seria un altre, un dels exemples. I l'altre exemple que us volia posar és el moviment d'Escola Nova 21. Un moviment que, partint d'una situació com sabem, que la situació educativa del país, Catalunya, dintre de l'estat espanyol, és dels pitjors dels països de l'OCDE, no ha esperat a la iniciativa legislativa de la reforma educativa del sistema que ha de venir de l'estat espanyol, sinó que ha començat des de les escoles, a hores d'ara hi ha més de 600 per tot el
país, escoles i instituts, a reformar l'educació amb l'ambició d'allò que es creu que és bo, que ha de ser una escola en un país que no ha d'esperar que un altre li arregli, sinó que ho determini. Són només dos exemples, com us dic, dels centenars que il·lustren sobre, i només dic això, el que jo crec que és el tret més fort d'aquesta emancipació operativa. Per a qualsevol que hagi llegit el gran tractat sobre la independència dels Estats Units, no li passarà per alt que això és essencial. Aquest tractat és la democràcia d'Amèrica d'Alexis de Tocqueville, on diu una cosa que és una veritat política irrefutable, que és actuar com si fossis lliure és el que anticipa que un dia ho puguis fer. Jo crec que Catalunya ja ha fet aquest pas i que ha començat a alliberar-se, que s'ha acabat el propi, dit de forma molt comuna, abans de ser formalment lliure i independent. Jo no he fet aquesta cosa. Molt bé. Ara, Josep, justament... Té la paraula Josep Vizcarra Rovira. Cumple dicir que obtenyo la satisfacción de falar de todo el discurso o terradeo incorporado en la nuestra comunidad lingüística. Bienvenido. Bien. Falla una colla de años, Teo, vaig escriure un llibre que es deia 2014, on deia això que acaba de dir Xavier. Un poble que decideix ser lliure i ha fet els primers passos cap a una llibertat que arribarà. No sabem quan, però que arribarà. Crec que avui molta gent a la nostra societat ja és mentalment, espiritualment, independent. Però de vegades ho és utilitzant més el patriotisme que la ciència. I el patriotisme està molt bé, però si no va acompanyat de la ciència es queda només en això. Vull dir que, de vegades, la via dels bocamolls, dels conversos emergents o dels joves precipitats no sempre és la millor via. Hi ha una cosa que se'n diu intel·ligència, que és fonamental per poder guanyar. Una actitud bastant generalitzada sovint de l'independentisme és el menyspreu cap a Espanya. Espanya és un estat. Espanya té exèrcit, nosaltres no. Espanya té diplomàcia i funciona amb els nostres diners com a exèrcit, i Espanya té serveis d'intel·ligència i nosaltres no. Per tant, no menysprem tant unes estructures d'estat que nosaltres no tenim, perquè aquestes estructures que paguem van en compte nostre. La qualitat de vida que aspirem a tenir en la Catalunya futura ha de ser la màxima qualitat de vida democràtica, material i cultural. Curiosament, la que tenen any rere any, des de fa dècades, els 5 països del món on, segons els informes periòdics de l'ONU, hi ha més qualitat de vida, tenen tots ells unes dimensions humanes similars a les nostres. Per tant, prou rotllo del país petit. Una cosa és governants amb ambició petita, que aquests sí que tenen el país petit. El país petit és el Vaticà, a més a més amb problemes de natalitat gravíssims i fins ara insuperables. Nosaltres no som un país petit. Si nosaltres fóssim només la Catalunya al Principat, un estat independent a l'ONU, no seríem ni dels més grans ni dels més petits. Seríem un país mitjanet, perquè un país que té més habitants o que Uruguai, per exemple, no és un país petit. Mitjanet. Una cosa per anar-hi, que no està gens malament. Un país que vol ser estat, que vol ser una república, malgrat que sembla que ho tingui tot en contra. Quan Eslovènia decideix fer l'estat cap a la independència, té tots els estats de la Unió Europea en contra. I els Estats Units també. Segur que són independents. Recordeu que hi ha una consola que deia Espanya mai no tirarà cap ambaixada ni Estònia, ni Letònia, ni Lituània, ni Eslovènia, ni no sé què? Doncs jo he dinat a Letònia un dinar magnífic pagat per l'ambaixador del Regne d'Espanya. Vaig dir, coi, no vam quedar que no tindríem ambaixada? Doncs li tenen. Les coses són quan són fins que deixen de ser. Crec que allò que més important que ha passat
en el moviment nacional català els darrers anys és que hi ha hagut, en primer lloc, una diversificació ideològica fonamental. És a dir, una nació es construeix des de totes les ideologies democràtiques. Totes. Si per estar a favor de la independència, a més, es està a favor d'una idea determinada de societat, hi ha pogut oli. Perquè no a tothom li agrada veure oli. Per tant, diversitat ideològica. Segona, hi ha hagut un canvi dels protagonistes socials. Ja no és allò que històricament social, el moviment catalanista, la burgesia, etc. Hi ha nous moviments socials. Hi ha classes populars, hi ha classes mitjanes. I un tercer factor que per mi és determinant. Aquí estem elaborant una idea de nació que és un veritable experiment, no només a Europa, sinó a tot el món. Una idea de nació no nacionalista, però profundament, rabiosament, radicalment nacional. És a dir, un projecte cívic, inclusiu, integrador, que defineix la integració en la societat, no en funció d'una herència perquè els pares eren catalans i els avis i tal, o no perquè ho diu la llei ho comparteix el català, no. Què és el català? És la voluntat de ser-ne, sense que ningú hagi de renunciar-se al que també era. Com els nostres exiliats republicans, quan van anar a Mèxic o van anar a l'Argentina, mai van renunciar a ser també catalans per convertir-se en mexicans o en argentins. Per tant, aquest tema per mi és fonamental. Un projecte nacional que no és nacionalista, que no és essencialista, que no és ètnic, que no et recorden a cada moment on vas néixer, ni quins cognoms portes, ni quina llengua parles a casa teva. Ningú no ha de fer res de la llengua que parles a casa teva. Perquè, esclar, cognoms, Bosch, Ferrer, Llaurador, catalaníssims, no? L'ajuntem alguns, Milans i el Bosch. Sembla que hagi de ser l'hòstia de catalaníssim, es faixa del tot. Lloc de naixement, oh, nascut a Catalunya, estic no nascut a Catalunya. No, el Pep Ventura tampoc no va néixer a Catalunya. I per això tenim la sardana com tenim, l'Àngel Guimerà tampoc va néixer a Catalunya. És que resulta que en la intimitat aquest parla català, perquè l'Esmar parlava català en la intimitat, per tant és una teoria que no és científica. És català qui expressa la seva voluntat d'incorporar-se a una societat nacional diferenciada que està en permanent construcció nacional, que no està acabada, que no estarà mai, perquè és dinàmica, a diferència d'altres que estan absolutament tancades. Evidentment que en aquest futur que volem, crec que hauríem de recuperar els elements d'autoestima, la llengua nacional com a autoestima. Fa vergonya i fa pena en els judicis d'aquests dies, en els saqueigs del Palau, veure els nefastos i vergonyosos representants d'un sector de la burgesia catalana com dimiteixen de la seva llengua, covards, a més a més de vegades covards, davant d'un tribunal, justament perquè potser parlar en la llengua del poder els sembla que els reduiran la seva culpa. Crec, a més que hauríem de, per fer-ho possible, d'europeïtzar molt més el procés. Europeïtzar molt més el procés. El dia que en una manifestació independentista hi hagi, com a mínim, tantes banderes de la Unió Europea com estelades, haureu de somiar d'una altra manera. No podran dir, no, això és una afer interna espanyol, no, no. El dia en què la gent surti al carrer i cridi Europa, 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 per més problemes que ens porti, per més crítiques que puguem fer i en fem i moltes, aquesta Unió Europea, ja no hi haurà el pretext de dir que això és un problema estrictament i exclusivament espanyol. Ens podríem enrotllar, no ho faré, després potser en el debat, sobre l'origen de la legalitat vigent, etc. No ho faig. Només vull dir que evidentment que en algun moment Espanya farà allò que algú ha dit, farà una oferta. Jo crec que Espanya com sempre farà. Espanya històricament sempre ha fet salat, sempre ha arribat tard. Si mirem els processos d'independència a l'Amèrica Llatina, comencen amb una simple petició d'autonomia, de més autogovern. I no, i no, i no, i no. I quan va a Espanya i diu, escolteu, seieu, parlem, potser sí, teniu raó, anem a negociar l'autonomia. Però què, l'autonomia no la volem? Per què? Perquè mentalment aquesta gent ja s'ha fet mentalment independent. Mètode i procediment. He dit abans, pacíficament, a les urnes, clar que sí. I no hem d'acceptar les urnes substitutòries. Una cosa són unes eleccions que es fan per governar.
I no podem anar repetint cada 4 anys el vot de la teva vida. Perquè de moment només en tenim una de vida. El segon vot de la teva vida, el tercer, per segona part, no. Vot de la teva vida no hi ha un. I la primera no es va sortir bé. Per tant, una cosa són eleccions per governar i una altra cosa és un referèndum. On hi hagi una pregunta neta i clara, però no n'hi haurà prou amb això, perquè ens haurem de mobilitzar, haurem de sortir al carrer, haurem d'ocupar pacíficament sempre places i carrers i avingudes, i potser ens hi haurem d'estar un dia, o dos, o tres, o quatre, o cinc, i haurem de plantar les tendes de campanya allà. I els que siguin més joves i haurem de passar la nit, els que ara no són tant, potser només fins a mitjanit, però hi haurem de ser. Fins que el món ens escolti, i fins que hi hagi una decisió per la qual s'obligui l'estat espanyol a acceptar que el futur de Catalunya, democràticament, només és competència dels ciutadans de Catalunya. Hi haurà també un moment on haurem d'acatar, tenim les expressions de desobeir, no sé què, no ho sé, haurem d'acatar allò que digui el poder democràtic nacional. I en un moment determinat hi haurà la bifurcació. Les lleis espanyoles diran una cosa i les lleis catalanes se'n diran unes altres. I aquí és on haurem de triar. Aquí hi ha la ciutadania de dir, no, és que el diàleg no es dona. No hi ha res a parlar, s'ha dit per aquí, s'ha dit que no hi ha res a fer. No és que Espanya sigui reformable, és que no es vol reformar. És que ja està bé com està, és que estan encantats de la vida de conèixer-nos. I no volen ser d'una altra manera. No volen ser d'una altra manera. I encara més, quan nosaltres no hi siguem, Espanya continuarà tenint un problema. O Espanya va en la via de reconèixer la seva diversitat el que quedi d'Espanya, òbviament el problema seu persistirà. Per tant, nosaltres, en qüestió de mesos, vindrà la primera part de l'hora de la veritat. I en aquesta primera part, o s'obeix el poder democràtic de les urnes que ha configurat una determinada majoria al Parlament de Catalunya, o s'obeix una altra cosa. I entre una altra cosa i el Parlament de Catalunya, jo et digo el Parlament de Catalunya. Feta doncs aquesta primera ronda d'intervencions, obrim el diàleg amb els quatre ponents, però jo em permeto fer-los una pregunta també molt concreta en relació també al tema del referèndum que ja ha sortit a la taula. El referèndum amb el qual se suposa que els quatre ponents ja estan d'acord. Però un referèndum, encara que no sigui pactat a l'Estat, ja estarien d'acord? Montserrat Tura? Després debatrem entre nosaltres, però la pregunta és, si el referèndum té una convocatòria en el qual s'ha sigut cridat tot el cos electoral, aleshores és homologable. Si només s'ha sigut cridat aquella part del cos electoral que vol votar que sigui la independència, no serà homologat per les institucions internacionals. O sigui, quan jo dic allò de hem d'enarbolar la bandera del que diuen les institucions que tenen una visió oberta del que és el constitucionalisme modern, doncs passa per altres coses perquè sigui cridat i se senti cridat tot el cos electoral. Si es troba la fórmula, fantàstic. Jo per ara no la veig, entre altres coses, perquè crec que el Josep Lluís quan diu la primera base de la democràcia és la pluralitat. I per tant, a les urnes hi han de concórrer totes les maneres de pensar. Javier? El referèndum, encara que no sigui pactat amb l'Estat, sí. Suso? Yo creo que no los responsables de la Generalitat, la mayoría del Parlamento y la Generalitat, sostenida por el Parlamento, no tiene otra opción. Que tiene que convocar el referéndum y que será en todo caso la oportunidad que tiene el Estado o no de aprovecharla de hacer una última oferta. Es decir, eso solo puede ocurrir si efectivamente la ciudadanía catalana, es decir, y el Parlamento cumple lo que tiene que hacer, que es el referéndum. Y me gustaría tener ciudadanía catalana para poder votar también, claro. Permeti'm, Suso, que li faci una segona pregunta en relació. Quina oferta creu que l'Estat pot arribar a fer a última hora si es convoca finalment el referèndum? Quina oferta s'imagina? No sé definir l'oferta, però en tot cas, jo crec que
solo, es decir, si Rajoy ha venido a hacer el ridículo aquí, a tirar el dinero, a arrojarse el dinero así, el dinero que también es vuestro, que os corresponde hacerlo así, tirarlo él, en vez de entregarlo a la administración catalana, y con esa falta de respeto y tan humillante, si lo ha hecho es porque no sabe hacer otra cosa, no puede desdecir su cultura política ni sus compromisos políticos e ideológicos, pero fue un último intento y responde a vuestra movilización. Es decir, esto es, habéis hecho huelga y intenta negociar o daros algo, no es más que eso. Entonces, en el proceso político actual no es imposible decirle a las personas que se han movilizado, a la ciudadanía que sigue pendiente de este proceso y que participa de él y que lo que está construyendo, decirle, no vamos a convocar el referéndum. Es imposible políticamente. Entonces, tienen que convocar el referéndum, de hecho se han comprometido públicamente, tienen que hacerlo. Y efectivamente, yo creo que ese es el momento en que el Estado, y cuando digo el Estado me refiero a todos los poderes que lo sostienen, es la única posibilidad que tiene todavía de hacer una oferta a la sociedad catalana para intentar que el voto del referéndum vaya en un sentido o en otro. Pero no sé detallar cuál puede ser su reacción, qué forma puede tener. Yo creo que, por lógica política, los países europeos no desean el nacimiento de un nuevo Estado a partir del otro. Estamos en un contexto político europeo donde lo que los Estados que después del Brexit lo que desean es estabilidad y reconstruir el consenso de los Estados europeos. No desean una ruptura, no lo desean. Entonces, eso es un contexto muy importante. Pero eso quiere decir que no están a favor de entrada de nacimiento de un Estado, pero quiere decir que también se van a ver obligados a presionar al Estado espanyol hacia algo, en mi opinión. Josep Lluís, sobre el tema referèndum. Bé, crec que un referèndum sí i en tots els casos. Però, un cop dit això, primer, no crec sincerament que hi hagi un raonament per part del govern espanyol que proposi un referèndum pactat, en tot cas seria tota una sorpresa sense precedents històrics, almenys sense la mierda fins ara, però dic, res no és descartable perquè en aquesta vida tot és possible. Crec que no seria el millor un referèndum només per part de les institucions catalanes, de manera que no hi hagués la imatge internacional que aquest no és un referèndum dels demòcrates, sinó un referèndum dels independentistes. I el referèndum ha de ser un referèndum dels demòcrates i fet democràticament, per tant que tothom pugui dir sí o no a la possibilitat de la independència de Catalunya. Per tant, entre un Estat espanyol que coorganitzi, que permeti, que tolegui un referèndum i una Catalunya que tingui pel dret si no hi ha més remei, evidentment si no hi ha més remei, no hi ha més remei, però crec que potser podríem activar la nostra imaginació, i confio que així ho estigui fent el govern, de manera que entremig hi pugui haver instàncies, institucions, organismes internacionals, que no sempre vol dir estats, i no parlo més clar, perquè dic Josep Lluís i no d'una altra manera, diguem-ne, doncs m'he explicat tot aquí, perquè si no ja ho podem plegar, doncs que en el cas de negativa de l'estat espanyol hi hagi una cobertura internacional que garanteixi observadors, en tot el que sigui, que aquell referèndum és net i impecable. Perquè si no, nosaltres que no tenim ni diplomàcia, ni exèrcit, ni serveis d'intel·ligència, ni grans mitjans de comunicació internacional, el que per tant és que això és una altra novena, que no podem posar-se a estar amb el sí. I òbviament jo vull que la majoria de la gent que vagi a votar estigui amb el sí. Però també vull que hi vagi amb la mateixa tranquil·litat de la gent que pensi d'una altra manera. I això, només les institucions catalanes, serà més difícil d'aconseguir. Per tant, confio que des del departament corresponent, que és bàsicament un, doncs s'estigui treballant això. És a dir, que hi hagi una cobertura, complicitat, digue-li com vulguis, perquè quan Espanya digui no, i l'únic que ofereix sigui, comptes a 4.000, va, vinga, gigafull, fotem-li 4.500. No, escolti, les idees, les il·lusions col·lectives no es compren amb diners. No es compren amb diners, només es responen amb democràcia i amb realitat. Com sempre, hi ha fatal. I és tan evident que quan diuen aquestes paraules, sonen. Per acabar de completar aquesta intervenció. A propòsit d'aquesta pregunta, i potser d'alguna intervenció del Josep Lluís i del que comentava abans la Montserrat, obrim diàleg per si volen replicar algunes
de les intervencions, però potser això està en la línia també del que deia la Montserrat abans d'apel·lar a institucions o a textos internacionals per buscar la cobertura pel referèndum. Estaria en aquesta línia i en qualsevol cas obrim el diàleg per si volen replicar altres coses. Subscric el que acaba de dir Josep Lluís, però el que hem dit ell i jo no és gens fàcil, eh? És a dir, no és el debat aquest, ho sento, però una mica superficial sobre la segona quinzena o la primera quinzena, que a vegades tenim aquí a Catalunya, perquè ens entossudim que la segona quinzena és més important que la primera quinzena. I no? Si la primera vino un paper, saps? No, no és aquest, eh? És un altre. És com aconseguir l'homologació d'un referèndum. I és possible l'homologació sense l'Estat? Sense l'Estat espanyol? És possible si ens envaim en alguna legalitat reconeguda pels estats avançats. Sí. Difícil, eh? Però per això sembla que Josep Lluís i jo confiem en que no acabem de concretar massa. Xavier? No, jo crec que, clar, la primera pregunta és desitjable que sigui pactat, i estem absolutament d'acord tots. Seria l'òbvia fàcil, és desitjable i tant, no? No hi ha res més desitjable, però és possible? Igual de obvi, no. No és possible, sinó que és literalment impossible. Perquè pactar un referèndum a Catalunya equival per part de l'Estat de reconèixer... Hola? Sí, no, que és aquest. Bueno, no és aquest. Bueno, senyora Cridell, no miris a la Montserrat. No mira a la Montserrat. Ni el mira a la Montserrat, sisplau. No mira a la Montserrat. No deia que un referèndum pactat entre Catalunya i Espanya implicaria que l'Estat espanyol reconeix el que no pot reconèixer de cap manera, que és la sobirania de Catalunya per poder decidir sobre el seu futur polític. Per tant, no entra dintre del possible. El màxim que se pot aspirar, al meu entendre, és a que sigui tolerat, a que sigui permès. L'altre dia, fa només uns dies, el meu diari, me sap greu, el diari Ara, feia tota una simulació en una pàgina, que possiblement molts de vosaltres l'heu vist, si passa això, es pactat xinós i tal, i tot era una mica en l'horitzó del referèndum pactat. El referèndum de l'horitzó, l'horitzó del referèndum pactat, jo crec que ara és el més elemental pragmatisme polític, cal deixar-lo de banda com una opció, no és una opció, no és una possibilitat. I per tant, el que és màxim que es pot aspirar per part de l'Estat espanyol, jo crec que és que sigui tornat. Una altra cosa és que la convocatòria del referèndum i la perseverança en la voluntat de portar-lo a terme, perseverança no vol dir només perseverança del govern, perseverança del Parlament, sinó que té a veure amb la perseverança de la que parlava el Josep Lluís, que és la perseverança social, pugui forçar a les institucions internacionals a que l'Estat adopti una altra actitud respecte al referèndum. Una altra actitud que, al meu entendre, mai no serà la de pactar-lo, però sí la de tolerar-lo, que ja seria un primer indici de legitimitat internacional, és a dir, no oposar-se a la seva realització. Jo crec que és el màxim que s'està esperant on més ho s'hi ve. I només s'hi arribarà per pressió internacional. És un col·loqui obert. Sí, no, jo crec que evidentment, tenia bé pactat, seria fantàstic. Tots convidats, l'Òmnium Pag i la Copa de Cava de Tom, m'ha dit que abans de la Rosa Maria, si no fèiem un espectat. Clar, si he llençat de cap perquè sap que no serà, no? Però quan el Xavier diu pot ser tolerat, hi ha precedents d'això. És a dir, els referèndums el Quebec és això. Quebec, no és que el govern no prenen, que va, anem a pactar amb el Quebec un referèndum. No, el fan, no farem res. En fi, no trobarem la Guàrdia Civil canadenca i tal coses perquè no tenen Guàrdia Civil, cosa que és un impediment greu, no, d'entrada, que facin ells. No vol dir que es mamin el dit, perquè esclar, el dia que fan el referèndum, curiosament aquell és el dia, per exemple,
que el servei de correus del Canadà canvia el logo. I el logo passa a ser només la bandera canadenca. I posen totes les motos, cotxes, camionetes en circulació per tot el Quebec aquell dia tombant la bandera canadenca. Un missatge evidentíssim d'allò que volia l'Estat. Per una cosa ser demòcrata i l'altra ser imbècil. No perdem ara que imagina't si a més de ser imbècil no és gaire demòcrata. Tot es complica més. Hauríem d'aspirar segurament, en millor dels casos, a un referèndum on que fos tolerat. Però això és normalment complicat. Bàsicament per una cosa. Perquè el discurs de la uniformitat a l'Estat espanyol ha estat tan gran. L'invent aquest de l'Estat de les autonomies pensat només fonamentalment per anar contra de nosaltres. I oblidem-nos del País Basc. El País Basc té una clàusula a la Constitució que permet la reunificació nacional del País Basc i Navarra. Nosaltres tenim un article on és l'única vegada que apareix a la Constitució espanyola la paraula federació, que és per prohibir-la, que era prohibida la Federació de Regions Autònomes. Això va contra la idea de Països Catalans claríssimament. Per tant, ara no ens poden donar a nosaltres, donar, en aquest sentit clàssic del terme, una potestat que els altres també reclamaran. Si quan es va fer l'última reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya hi va haver un territori, no diré quin, que el va copiar tant el nostre estatut, que en la primera de les votacions al Parlament, una de les competències de la Junta de no dir quin territori era, estava tan copiat que una de les competències pròpies era la normalització del català. Que no havia estat malament, sigui dit de passada. Per tant, ho veig això francament molt difícil. Però més enllà d'això, insisteixo, necessitem algun tipus de cobertura, complicitat, apel·lació, digueu-ho com vulgueu, internacional, més enllà de nosaltres mateixos. Perquè si hi ha una cosa que a mi em preocupa és que a l'hora de votar només hi vagin ja els partidaris de la causa. I encara una altra, que molta gent que no és d'origen familiar català es pensi que això només és cosa dels altres. No és cosa dels altres, és cosa de tots els que viuen aquí, de tots. Perquè els qui agafem el tren de Rodalies, els regionals, cada dia, no ens pregunten quan pugem el tren a l'hora de fotre'ns i arribar a 20 minuts, 30 minuts, 3 quarts d'hora d'una vegada. Vostè quina llengua parla? Vostè on va néixer? Vostè és partidari d'independència? No, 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 el retard ens arriba a tots. El retard ens arriba a tots. Per tant, la qualitat de vida negativa ens afecta a tots amb independència dels orígens familiars i nacionals i amb independència d'ideologia. Per tant, el més important és com ho fem perquè la majoria de la societat catalana es decideixi a participar en un referèndum on podem decidir el futur. Per tant, són dos esforços que hem de fer. Mobilitzar per anar a votar i convèncer perquè el vot sigui per la independència i no per la continuïtat de la dependència més defensada o no tant. Suso, jo sí, no. Sí, no, fer una cosa perquè, perquè a lo mejor pues, ustedes tienen sus debates y mi punto de vista es otro y a uno le cuesta verse a sí mismo. Yo a ustedes les tengo envidia, como país, no me refiero solo a ustedes, los que están aquí. Siempre he tenido curiosidad e interés por Cataluña, desde siempre, por motivos digamos, de tipo cívico y de interés cultural, pero y porque soy consciente de la historia del país en el que me tocó vivir y de dónde venían las cosas interesantes. Antes de inventarse la movida y todo eso, sabíamos, los que buscábamos cosas, que las cosas interesantes venían de Cataluña, concretamente de Barcelona, pero venían de Cataluña. Entonces, Cataluña abría muchas puertas y contestaba muchas preguntas. Pero aparte de eso, en los últimos años, lo que ustedes tienen, a mí me preocupa desde fuera la fragilidad. Es decir, que no se pierda, que no se rompa en algún momento de este proceso de movilización, de construcción nacional, que esto es un momento, es un proceso, pero tiene su duración. Ustedes no van a estar todos los días aquí asistiendo a este tipo de cosas, ni votando todos los días, es decir, las cosas tienen su límite histórico, todos tenemos un límite humano de cansancio. A mí me preocuparía enormemente que ustedes no el desánimo, es decir, que de algún momento el desánimo fuese determinante para, y fuese el desánimo quien liquidase este movimiento. Lo que decía Xavier antes es verdad,
el proceso político, de movilización política de la sociedad catalana es único en Europa, que yo sepa, en el mundo. No soy politólogo, no he estudiado cosas de eso, ni me dedico a eso. Me parece evidente lo poco que conozco de la historia política. No hay un proceso como este, donde tengan tanto protagonismo, donde tantas personas, tantos ciudadanos y ciudadanas se han forjado como activistas. Es una cosa única. Un proceso de deliberación, de debate constante durante un tiempo, es una cosa única lo que tienen ustedes, y tan numeroso. A mí me preocuparía que ustedes no perdieran la confianza en sí mismos. Simplemente eso. Josep Lluís i Montserrat. Sí, no, simplement, abans pensava que de vegades quan es planteja aquest debat n'hi ha molts del món independentista, molts ciutadans que cauen en la trampa de plantejar la situació actual a Catalunya en el terreny, en l'àmbit i en el llenguatge que interessa el que podríem dir el nacionalisme espanyol plural, de dretes i de dretes, del nacionalisme espanyol. És a dir, la voluntat de situar el que passa a Catalunya en l'àmbit identitari. Aquí no tenim un problema d'identitat. Aquest ha de posar pel que és. I no tots els que som aquí som exactament el mateix. No tots som exactament el mateix. Hi ha que som catalans, hi ha que se senten dels que hi ha aquí tant catalans com espanyols, més catalans que espanyols, més espanyols que catalans, hi ha que se senten catalans i marroquins, argentins, catalans una miqueta espanyols, senegalesos, catalans i presents espanyols, hi ha totes les possibilitats possibles. Per tant, no estem discutint aquí, no tenim un problema d'identitat. Ja podem dir, oh, si l'Aran és correcte, no és correcte. Aquí el que tenim és un problema de sobirania. Allò que ja fa segles va establir la saviesa popular i que ha arribat l'hora de definir. Qui mana a Cal Ribot? L'amo o el port? És a dir, qui mana a casa nostra? Manem nosaltres? I qui som nosaltres? Els d'aquí. I qui som els d'aquí? Els que vivim aquí, treballem aquí o estem a l'atur aquí i volem que aquest sí, aquest aquí sigui l'aquí dels nostres fills i dels nostres nets. Aquests som els que manem o ens manen nosaltres. Per tant, si anem en el debat de les identitats, queda molta gent fora del procés sobiranista. Hem d'anar en el debat de la sobirania política, del poder polític. És a dir, aquí qui mana? Qui decideix? Però ha de passar el dret, per la via, evidentment. Però qui decideix quantes vies hem de tenir? Qui decideix amb qui hem de connectar? És vergonyós, per exemple, el darrer que acaba de passar amb el famós corredor mediterrani. Espanya, quilòmetre zero, tot pensat per anar i venir a Madrid. Resulta que el tram aquest que lliga Castelló amb València, el fenomen aquest, ple fenomen això, el fenomen aquest que fa el ministre de Foment, diu, no avança en el corredor mediterrani, i en comptes de dir Castelló i València, a mitja hora diuen Castelló ara ja només a 2 hores 25 minuts de Madrid. O sigui, qui decideix aquestes coses? Qui decideix que encara entre Tarragona i Castelló hi hagi un tram de via únic on els trens s'han de parar perquè passin els altres? No ens pregunten la identitat. No caiguem en aquest parany, perquè quan ens pregunti la identitat, molta gent potser no es veurà prou motivada a participar-hi. El que hem de posar a la taula és un problema de poder polític i de sobirania política. O manem aquí o ens manen des d'allà. I s'ha acabat el bloc, com s'ha clarament dit abans, en termes vegetals. Serrat. Efectivament, tenim raons, si volen, de caràcter històric, si volen, de caràcter social, si volen, de caràcter de capacitat d'autogovernar-nos, d'haver-nos situat, en alguns casos, a l'avantguarda del món en determinats temes, sortint d'una dictadura, és a dir, el model sanitari català ha sigut reconegut arreu i no hem tingut capacitat d'autogovernar-nos, ho hem fet. Si volen que els expliqui amb fermesa coses que ens fan sentir orgullosos de ser com som i d'haver fet el que hem fet, ho farem. Si de tant en tant em senten dir, però, atenció, això és una mica difícil de tant que sembla, jo no he vingut a posar aigua al dit. No he vingut a posar igual, però sí que cada un ens condiciona una mica. És a dir, en aquest període, una de les coses més
generació s'està produint, pels que ens agrada la política, pels que des de que érem adolescents, que quan no estem en un bolic, no estem en quatre bolics. La cosa més fantàstica i més extraordinària és aquestes ganes de debatre, aquesta presència seva en aquest acte, aquest cicle de trobades i de conferències que ha organitzat l'Òmnium. Tot això és extraordinari i fantàstic. Les sortides al carrer, els 11 de setembre, les manifestacions, la Via Catalana, el Pertús amb les cases del Canà, tot això té un valor extraordinari. Però jo visc en Llet del Vallès, a 18 quilòmetres de Barcelona, en ple cinturó metropolità. I treballo a la sanitat pública. Cada dia parlo amb els pacients. Quan em veuen fer coses d'aquest tipus sempre em pregunten que si m'atornem. Però jo us explico que això de la política és per trobar sang i que no ho deixaré de fer fora d'horari o fora de l'any, però en fi, no sé fer tot. El que els vull dir és que quan ens trobem i ens animem, tenim aquesta sensació que explicava molt bé en Xavier, no? Ho podem fer. Tenim la fermesa, la perseverança, la tenacitat, la raó, que no sempre la raó és garantia d'èxit, però la tenim, en les limitades capacitats d'autogovern que se'ns han atorgat, hem fet coses extraordinàries. I ara, a més a més, tenim el millor de tot, que és la població mobilitzada. Però, en canvi, jo els he de dir que, com que el primer principi de la democràcia és la pluralitat, també en aquestes ganes de mobilitzar-se i en aquest estar permanentment disposat a aconseguir-ho, jo tinc entorns en els quals no són tan favorables com aquesta sala. Enteneu? És a dir, que sovint, això que expliques tu, no? ja hem fet el pas, ja vivim lliurement o independentment. En alguns casos sí, però en alguns casos no. I resulta que en tots els processos, i a més la biografia a vegades pesa, però jo he fet d'observador internacional, en coses com el plebiscit xilè, en vida del Pinochet, que he fet amb els canons de l'armada apuntant a la veia de Valparaíso i amb les matralletes a la porta dels col·legis electorals, ho he anat a les primeres eleccions democràtiques a Nicaragua, o a Oso, com es va fer el referèndum, i allà les condicions que posava la comunitat internacional per acceptar els resultats era que, en el cas dels plebiscits, les dues opcions participessin en l'organització, el sí i el no, participessin en l'organització, i que el poder neutral que havia de dirimir els conflictes electorals que es poguessin produir, això que en el llenguatge actual diríem juntes electorals, diríem juntes electorals, hi hagués participació de la magistratura. Curiosament, aquestes dues coses coincideixen també amb les recomanacions que fa la Comissió de Venècia, que l'hauríem d'agafar, si més no, com el referent del constitucionalisme modern i avançat a Europa. Doncs quan jo escriu aquestes coses em diuen, va, difícil. Bé, no és que ho posi molt difícil, és que intento que si passa la segona quinzena sigui d'aquí un any, o un any i mig o d'aquí dos, però sigui. És a dir, jo soc dels que m'estimo més que això triï una mica més, però sigui, que no pas que ens precipitem per raons conjunturals de majories que ara sumen i ara no sumen en el Parlament, i aleshores estic en un referèndum que no ens reconegui i que no ens homologui si no hi ha participació plural, i els ben asseguro que la societat és molt plural. Mollet del Vallès, en el que jo no tinc cap problema en parlar amb persones de tota ideologia i pensament, entre altres coses, perquè m'han hagut d'aguantar l'alcaldessa durant uns quants anys, em coneixen i m'aturen pel carrer i em pregunten com ho veig, hi ha una diversitat d'opinions que no tots estan situats en aquesta posició, en el qual, quan ens trobem els que pensem d'aquesta manera, ens hem arribat, ens sentim satisfets. I bueno, ja no us dic quan aconseguim donar-nos la mà a la Via Catalana, que jo és una cosa que no m'hauria de dir mai més. I algú diu, ja està, no? Ja l'he fet de sencera. Bueno, doncs aquestes coses, atenció, perquè sigui homologat, ha de ser plural i ha de participar-hi. L'altra opció, que és l'opció del no a la independència, i veiem com es formula la forma.
pregunta. Xavier. No, sembla que té el micròfon, m'estima l'Eina. Absolutament d'acord. Posem èmfasi molt sovint en que l'important respecte al referèndum és el què, fer-lo, i el quan, no? Que és una pregunta que ens obsessiona, i no tant, i se n'ha de posar, en el com, perquè és obvi que la qüestió de que acabi sent útil no serà només el fet de fer-lo i de fer-lo aviat, abans de que arribi aquest cansament o pateme al Suso en la seva expectativa i que tant sovint nosaltres diem, sinó efectivament respecte del com. I com els relatos dic d'una manera molt clara, el tema del pluralisme i el tema de la participació de la magistratura, que són temes una mica essencials, podríem dir-ne, no? A veure de quina manera s'articula. I no se'n parla, esperem que no se'n parli tant perquè aquestes coses s'estiguin avançant i gestionant. Però si no caldrà parlar-ne i caldrà recordar-ho, no n'hi ha prou en fer-lo i en fer-lo ràpid, sinó efectivament en com fer-lo. I per tant, estic completament d'acord amb el que has dit i amb el que també deia el senyor Lluís. Clar, la qüestió llavors és de, i per mi és essencial, jo crec, en com ho fem de tal manera que la majoria se senti interpel·lada, per dir-ho en la majoria social. Per tant, no estrictament, com Marta Malocuet, han dit els jovis, no pot ser per fer un parell independentistes, no? Clar, llavors, posem molt èmfasi, si n'ha posat molt èmfasi en els darrers mesos, pràcticament en tot l'espectre ideològic de l'independentisme, en això que s'ha acabat convertint en una mena de meme, no? Que és l'ampliar la base social pel sí, des d'una certa constatació que encara no arribem. No ho sabem si no arribem perquè mai no hem votat en un referèndum, no? Però sempre es posa, no, és que encara no estem al 50% d'aconseguir els quadres. Jo crec que el més important al referèndum és que els no independentistes se sentin interpel·lats, que se sentin cridats. Clar, i els no independentistes, bàsicament, i disculpem la simplificació, n'hi ha de dos grans tipus. N'hi ha els que no ho són. I n'hi ha els que estan en contra. N'hi ha els que no ho són, però que no són hostils, i n'hi ha. N'hi ha que no ho són i que són demòcrates i ho diuen, que per tant estan disposats a assumir si al final això es fa i que la majoria del país n'hi ha de no independentistes. Així jo tampoc no me deixo portar per aquesta caricatura tan habitual de que els que no ho són, una són idiotes i dos són fatxes, no? No, n'hi ha que no ho són i que no són hostils i que ja estan disposats a entrar en aquest joc. També hi ha que no ho són i que estan obertament en contra, no només de la independència, sinó fins i tot que en algun moment s'arribi a votar respecte a la independència. Disculpeu-me l'enorme simplificació, però entre els grans gruixos, que són els independentistes i ampliar la base social que viuen, els que estan obertament en contra, que s'emporten una mica tota la fúria social, podríem dir-ne, jo crec que el gran gruix són els que no són independentistes, però poden fàcilment sentir-se convocats si en el com del fer-lo es fa de manera que sigui homologable amb paràmetres internacionals. I al meu entendre aquesta és la batalla. No podem dir quantitativament quan són. Si ens haguéssim de regir pels partits polítics, hauríem de deduir que n'hi ha molt pocs. Jo crec que n'hi ha més ciutadans que entren dintre d'aquesta categoria que no partits polítics que entren en aquesta categoria. I al meu entendre aquesta és la batalla. La batalla en els propers mesos no és una batalla de futur, és una batalla ja ara, que per sort els més lúcids, si estan treballant amb això, ja ho saben. Suso. Bueno, como lógicamente no soy vecino de Cataluña, no tengo una posición sobre la independencia o no, ni siquiera sabría qué aconsejar. De entrada, soy una persona que tiene unos años y tiene las responsabilidades y una vida sobre sí, y siempre intento no romper las cosas, siempre buscar soluciones negociadas dentro de realizar, lógicamente, nuestras vidas, ¿no? Pero no me atrevería en absoluto a decir si es más conveniente o no para cada uno de ustedes o para la sociedad catalana, si la independencia como Estado propio y apostar por ello o no.
Pero lo que sí tengo claro es que me parece, por lo menos mi impresión, es que lo que sí es decisivo no es el debate de si la independencia sí o no, sino lo que sí es decisivo para la sociedad catalana es para su mantenimiento en las condiciones actuales y su, no supervivencia, pero sí su continuidad y su robustez y su futuro y su realización, es el referéndum. Porque una vez que se ha apostado el movimiento social, la sociedad, la opinión, se ha apostado e implicado y ha puesto todos sus ahorros en ello, el referéndum tiene que sacarse. Eso es lo que hay que conseguir. A eso es lo que hay que trabajar para ampliar la base del referéndum. La base que hay que ampliar es la del referéndum. Realizar el referéndum es un acto de soberanía nacional. Es decir, la forma que sea, pero realizar el referéndum es un acto de voluntad, de la voluntad política cívica nacional. Entonces, esto es un enfrentamiento, porque es un enfrentamiento. Es evidente que el Estado está utilizando todas sus armas legales e ilegales contra la sociedad catalana, contra la expresión política y social de la sociedad catalana. Eso es evidente, a través de todo tipo de presiones y de regateos y de utilización de todo tipo de medios legales e ilegales. Esto es así. Esto lo saben ustedes y lo sabe la sociedad catalana todo. Entonces, es el enfrentamiento del Estado contra la sociedad catalana en ese momento. En otros momentos no se enfrentaba a la sociedad catalana porque no se había movilizado. La marginaba, de algún modo, la colocó, la relegó al sitio que la relegó, pero en estos momentos es un enfrentamiento, porque la sociedad catalana se ha rebelado. Entonces, lo que se dirime realmente es la aniquilación o no. Y eso es el referéndum, no el resultado del referéndum. Por eso mismo la batalla de la implicación de todos los sectores de, esos, de esa ciudadanía catalana amplia, lo que debe ser, ¿no? Todos, es decir, todos y todas, pues eso es la verdadera base que hay que ampliar. Y no se debe barajar, a mi modo de ver, en ningún momento y sobre ninguna mesa la posibilidad de no celebrar el referéndum. Porque no se va a negociar a algún lado diciendo, oye, a lo mejor entreguerra, a lo mejor no entreguerra, no. Es decir, esto se va a realizar. Y con esto vamos a ir ampliando la base, como decís, y todo eso con el mayor consenso, arrastrando a todo el mundo, porque esto es realmente lo que dicen los tres cuartos de los catalanes, venga a hacerlo. Es imposible no hacerlo, porque sería la autodestrucción. Entonces no se debe bajar en ningún momento, no celebrarlo. Y el resultado, luego ya te dirá. Josep Lluís, i donem pas al públic, si teniu algunes preguntes, doncs les farem breus i concretes, però ja podeu anar pensant-les. Josep Lluís. Jo crec que una constatació és l'evidència que en aquests moments, amb els que som, no som prou. Primera evidència, amb els que som aquí. Aquí jo, amb la cara que feu, jo crec que podria fer un resultat reglarem. Jo, a diferència de la Sosó, que sí que soc ciutadà de Catalunya, i encara que el vot sigui secret, faré la conferència, i jo encara he de votar, votaria que sí, perquè vosaltres ho sapigueu. No hem de perdre de vista que, en el cas que el referèndum no es pugui acordar amb el govern espanyol, una de les armes potentíssimes que utilitzaran els partits del no serà dir no, no a les urnes, sinó al referèndum. No perdem de vista, això, Un argument essencial per deslegitimar internacionalment des del punt de vista democràtic el referèndum és dir, nosaltres no hi participem perquè no es donen les condicions convingudes en els tractats internacionals perquè això ho pugui ser res seriosament. Això serà una cosa que evidentment, no hem de perdre de vista. Per això, em semblen poc intel·ligents, de vegades, algunes actituds cap a formacions polítiques que no són explícitament independentistes, però sí que en canvi defensen el referèndum. M'he explicat malament, m'heu entès tan bé, que no cal que entri en detalls. Perquè allò que ara ens dona majoria, no d'un 48%, sinó d'un 80%, és això. Perquè com crec que ha dit el Xavier que ho ha dit o el Montserrat, no recordo ara, hi ha més ciutadans favorables a anar votant un referèndum dins de cada partit que no pas en els partits mateixos. Hi ha partits pel no, públicament, que dins tenen gent que volen anar a votar i que l'hora d'anar a votar ja veurem què farà.
quan un estava davant de les urnes, allò que ha de decidir, com aquells independentistes fa 30 anys, recordo un, que va ser president, que diu, si no tocar un bolet i no em vegés ningú, ho deia que faria, eh? Bé, doncs és això. És això. Per tant, no excloem ningú que estigui pel referèndum. El que ens dona força és justament això, anar a votar. No perdem de vista que la força dels partits del no serà fer un boicot aparentment democràtic al referèndum. No, nosaltres no hi participem perquè això no té prou garanties. I dit això, fa un any i mig o així, recordo que el que va ser primer ministre francès, Michel Rocard, em va dir, què els catalans? Encara aneu fent aquestes manifestacions tan boniques pel carrer? Tan boniques, si bé d'anar bé, tan boniques pel carrer. I la política? Quan començarem? Ara jo no havia la resposta, passat Setmana Santa. Perquè passat Setmana Santa això anirà, diguem-ne, absolutament a tota aquesta aigua. I aleshores és quan caldrà mobilitzar elements en els quals fins ara no hi hem pensat, que forcin internacionalment a una cobertura. Aquí tenim gent. Aquí tenim gent a qui hem convertit en doctors o no discausa de no sé quantes universitats. Aquí tenim gent a qui hem donat el Premi Internacional a Catalunya. Aquí hi ha molts premis nobles. Aquí hi ha molta gent famosa que pot fer un pressing internacional de cobertura perquè no només ens tindrem nosaltres. I si nosaltres no som tots, no serem ni nosaltres, serem nus. Faltar nosaltres. I hem de ser tots. Per tant, hem d'activar la imaginació i la intel·ligència per actuar intel·ligentment. No sigui cas, permeteu la ironia, que és una altra de les constants que apareix a les formes de la vida catalana del Ferreter Poblet, la ironia. Home, si no es pensa en tot, es pot arribar a donar el cas que algú, el dia bé, a l'hora, digui, catalans, no es pot arribar a la vista, dirà, catalans. Diu, clar, la independència, i quan vaig dir de què, paf, es poden tallar la llum. La llum, el control, també l'hem de tenir nosaltres. Si no es preveu tot, i tot vol dir tot, i no cal que parli més clar, perquè fort ja he parlat prou, no ens en sortirem. D'acord, doncs... Però ens sortirem. Ens sortirem. Després de les intervencions dels quatre ponents, si hi ha alguna pregunta, aquí tenim, no tenim un, tenim dos micròfons fins i tot. Hi ha algú que vulgui formular una pregunta? Aquí tenim. Sigui concret, sí, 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 sí. Sí. I pregunta breu, si això no, que tenim poc temps. Curta, curta. Veiem que... A tots quatre o...? Sí, en principi... Però és que tots, podria ser, si n'haig d'escollir un més, no ho sé, diria... El Xavier? Doncs vinga. Aviam, tots estem preocupats per això, perquè hi hagi molta gent que vagi a votar, no suposo que esperem que sí que puguem fer-ho, i tenim molta por d'aquest boicot dels partits del no. Però si les enquestes diuen que un 75 o un 80% de la gent vol fer el referèndum, vol estar i està a favor del referèndum, potser vosaltres creieu que no seguiran la seva pròpia consciència o seguiran les consignes del referèndum? Ja n'hi ha. Ara faré allò que els filòsofs no han de fer mai i que en teoria no hauria de fer ningú, que és convertir l'anècdota en categoria. Però el 9N, a la Seu d'Urgell, que és d'on jo soc, va haver molts votants del Partit Popular que van anar a votar que no. El 9N. És una anècdota, no és la categoria. Ja sabem l'opció política, les instruccions i la pressió que donen al Partit Popular. Però l'espectre del que tu has anomenat els partits del no, en els quals efectivament, en les jerarquies i instruccions de partit, variacions de marge, no? Són molt clares, que anirien des dels populars fins als comuns.
plena confiança, segurament perquè sóc un optimista patològic i malaltís, en la maduresa de la gent, que efectivament els percentatges dels que hi estan d'acord amb el referèndum és molt superior i no és anàleg a les posicions dels partits. Però jo crec que perquè això sigui possible, el com és molt important, s'ha de fer molt bé i jo crec que ens hem d'estalviar, anava a dir tant com sigui possible, no, ens hem d'estalviar del tot qualsevol cosa que pugui semblar que això és excloent. Els revius deia, no exclou ningú que estigui pel referèndum. Jo, en aquest sentit, encara seria més radical. No exclou ningú. És a dir, fins i tot apel·lar a aquells que estan en contra del referèndum i que volen continuar a estar a Espanya, que és el moment que ho diguin. No? I, per tant, això només se pot aconseguir no entendre amb màximes garanties democràtiques, amb màxima neutralitat per part de l'administració del país i amb algunes altres coses. Per dir alguna cosa que, encara que sigui una mica polèmica, crec que no ajuden gens actituds que almenys a mi, i vull dir en públic, em fan mal, que són operacions d'assetjament a seus de partits polítics com les que aquests dies hem vist. Tot això que pugui generar en el que sigui atacs individuals contra persones a les que jo crec que hem d'interpel·lar perquè seran ciutadans del país que volem construir, tot això fa més mal que bé. I per tant, fins i tot amb aquestes coses en les quals amb una mena de simpatia o lleugeresa se pot considerar que no passa res, jo crec que quan tots, i segur que amb això estem d'acord, reclamem impecabilitat estricta en tot aquest àmbit, jo crec que aquests són luxes que no ens podem permetre. Alguna pregunta més? Xavier, tornem una mica al principi de la teva intervenció, anècdota o teoria. Estàs segur que els militants del Partit Popular de la Seu que van anar a votar al Molini van votar que no? No, no n'estic segur. Més preguntes? Sí, aquí. Potser seré una miqueta atrevit, però heu pensat en la DUI? En la DUI? Es pot arribar a una DUI, a una declaració unilateral d'independència. Però clar, estem tocant el tema de que el referèndum serà segur, que jo ho vull, però si hi ha un impediment, qui vol protestar? Qui creu? O quines són les seves opinions? Breument. Montserrat? Evidentment que hi hem pensat, no? Qui no hi ha pensat? La diferència entre declaració i la diferència entre proclamació i els efectes jurídics d'aquesta proclamació i què és el que passa l'endemà. Totes aquestes coses s'han de pensar, perquè clar, un percentatge molt alt continuarà tenint un contracte d'hipoteca amb la seva entitat bancària i la llei que regirà serà la llei general hipotecària. És a dir, les coses són complexes. I sí que el que dic potser no resulta massa èpic i aleshores us dona la sensació de que poso aigua a mi tota l'estona, però no hauríem de deixar passar ni una sola de les oportunitats de quan algú formula la possibilitat de que hi hagi una escletxa on agafar-nos, que no vol dir que sigui la solució del problema. Per exemple, abans el Xavier posava l'exemple de que és indignant que fins i tot una llei catalana que parlava de la pobresa energètica, va, doncs el text més contundent a favor d'aquesta llei o dels objectius que pretenia aquesta llei és un text que deia qui no pot garantir que les persones durant un hivern fred s'escalfin no pot de cap de les maneres considerar-se membre d'un estat democràtic i de dret i social. Ho deia un magistrat del Tribunal Constitucional, el vot particular d'en Xil. Però per què no hem preparat tot el que diu un membre del Tribunal Constitucional? Pel que fa
el tema del dret a decidir. Fa un parell d'anys el Tribunal Constitucional deia el dret a decidir dels ciutadans de Catalunya existeix com una legítima aspiració política i només pot arribar a formular-se mitjançant un procés que estableixin els poders polítics. Tampoc no entenc per què no ens hem agafat com un ferro roent en aquest tipus de declaracions. Continua, eh? Continua. No és funció del Tribunal Constitucional pelar per els problemes d'aquesta índole, atès que corresponen a... És a dir, no dic que aquí hi hagi la solució. El que dic és que moltes vegades hem preferit la grolleria, perquè jo he sentit respecte a coses, a les instàncies judicials, coses sincerament molt grolleres, i això us ho dic sincerament, i potser és un defecte d'haver estat consellera de Justícia. Jo l'assumeixo, eh? Però aquesta cosa de si el jutge de Berga envia a buscar l'alcaldessa perquè declari davant del seu tribunal, això és inadmissible i són els tribunals espanyols que ens persegueixen. Però aquest mateix jutge, el dia que decideix sobreseir l'expedient que havia obert i dir que tenia una bandera estelada en el balcó de l'Ajuntament no és un delicte electoral, aleshores, els mateixos que havien dit que no se submetien, diuen, oh que bé, veus que bé, t'ha donat la raó, al final acabem aquí fent un embolic. Escolta, hi ha cànones internacionals per una declaració unilateral d'independència que tingui repercussions jurídiques, també n'hi ha de cànons internacionals. Es tracta d'agafar-nos en aquells que ens són favorables, però no només perquè ho diem i perquè pensem que tenim la raó, sinó perquè ho han dit altres que en l'escenari internacional té molt més valor que ho diguem nosaltres, que ens hem posicionat a favor de la independència en moments determinats. I jo crec que aquest treball no l'hem fet bé. Algú podria dir, bueno, però això estàs convençuda de que hauríem arribat a algun lloc? No hauríem arribat a algun lloc, però hauríem fet més forat en els estats democràtics que sí que treballen mitjançant una estructura constitucionalista moderna, que no pas ara que l'estat espanyol, amb aquest immobilisme inacceptable, perquè és un poder que no es mou quan la seva obligació és canalitzar els conflictes socials que esdevenen, és un govern inútil, doncs acabarà agafant com a bandera que el que defensa els valors constitucionals, i els valors constitucionals són els drets fonamentals dels ciutadans, eh? El dret d'expressió, el dret a manifestar una posició diferent de l'altra, el dret a manifestar-se, el dret de reunió, tots aquests drets són el que regulen el constitucionalisme modern, l'acabarà agafant, a més, un partit que és hereu d'aquells 12 diputats que hi havia l'any 1977 a les Corts Espanyoles que van votar en contra de la Constitució perquè la consideraven comunista. O sigui, les coses han acabat sent tan radicalment diferents. Per tant, la DUI té uns quants problemes més, però de la mateixa índole, uns quants problemes més, però de la mateixa índole que té l'homologació internacional del referèndum, per la qual em sembla que perseguim tots els que avui estem parlant des d'aquest dia de fons. Una pregunta. Fem, si de cas, l'última pregunta, si no n'hi ha alguna. Hi ha alguna? Ah, hi ha una altra? Doncs fem les dues últimes. Suso, mira, jo sempre he sigut una mica ingenu, jo no he esperat mai de l'estat espanyol una reacció positiva cap als moviments catalans, però sí que en el procés m'ha sorprès molt negativament una cosa que és com s'ha comportat la intel·lectualitat espanyola. Què ha passat amb els intel·lectuals? Què passa amb el moviment de la cultura espanyola? Per què no es manifesta o si ho fa, ho fa amb hostilitat? On són els humanistes espanyols? Això és el que no esperava res dels polítics ni dels moviments econòmics, però de la intel·lectualitat sí que esperava alguna cosa. Què passa amb els intel·lectuals espanyols? Eu
Yo puedo contar algo, creo, no sé si lo conté antes en la comida. Sí, lo conté. ¿Quiere que lo cuente? ¿Quiere que lo cuente en público? Ya no puedo contar. Ya entiendo, vale, sí. Disculpenme. Fa 15 anys, quan la desfeta del Prestige, jo va redactar un manifest demanant al govern que actuase quan estava negant l'existència del desastre que el mateix govern havia produït en part. Tots els intel·lectuals espanyols encantats, assinar, firmar, tots encantats i tal. Y de fuera de duda, todo el mundo. Realmente fue un manifiesto firmado por personas de la cultura y de la sociedad de todo el mundo. Pero todos los manifiestos, todos encantados. En el año, tras la segunda legislatura de Aznar, redacté nuevamente un manifiesto por un cambio político, sin especificar qué gobierno deseaba yo, ni los firmantes. Lo pasé a firmar. Se pasé a firmar a tres personas amigas para que rulase y lo echamos a rular, a rodar, y efectivamente, pues muchas firmas, bien, un cambio político, progresista, gobierno progresista, después de la segunda legislatura de Aznar, era algo muy sentido y muy, muy aceptado. Hace 7 años, después de la sentencia del estatuto del Tribunal Constitucional, un Tribunal Constitucional que realmente no estaba legitimado para hacerlo, estaba fuera, estaba caducada su periodo realmente administrativo para existir, pero bueno, tras aquello y tras la movilización y la respuesta de la sociedad catalana y la situación en que estaba, un año así después, y viendo lo que había, la reacción ya de cuál iba a ser la estrategia profunda hacia el tema catalán, que era ahogarlo, y negarlo, y culpabilizar, estigmatizar la respuesta social, pues redacté un nuevo manifiesto. No llegué a redactarlo, simplemente me puse en contacto con personas del mundo de la cultura significadas de Madrid, del mundo de la canción, del mundo del cine, escritores, y desistí. Desistí porque, ya no puedo, Hace un mes intenté repetir lo mismo y me encontré con, bueno, personas incondicionales, dos, pero que prefiero utilizar los nombres en público, pero bueno, una persona cantante, amigo mío, impecable, que vive en Cataluña, y otra persona que yo tuve escritor de Madrid. Un escritor joven y una persona, bueno, muy consistente en sus posiciones y muy claras, democráticamente muy claras. Pero me encontraba, sobre todo, el rechazo de muchas otras personas. De tal modo que comprendí también de nuevo lo mismo, es decir, no hay nada que rascar. Podemos sacar aquí un manifiesto de 7 o 8 personas, como mucho, y no tiene sentido, no tiene el carácter de manifiesto, es decir, no tiene el carácter de movilizador de la opinión intelectual. ¿Por qué? ¿Motivo? Bueno, los motivos, a mi modo de ver, son dos, muy claros. Uno de ellos es efectivamente el resultado del placaje de propaganda de los medios de comunicación españoles. Es decir, personas supuestamente progresistas que votan en Madrid a las opciones de izquierda del PSOE, pues redactan artículos o opinan diciendo, y el 3%, no sé qué. ¿Pero qué tiene que ver el 3% con los catalanes, con la gente? ¿Qué tiene que ver? ¿Con qué me vienes? ¿A cuento de qué? Bien, eso es así. Eso por un lado, efectivamente, toda la cruce de los asuntos de corrupción cruzados con los problemas con la persecución política de los dirigentes políticos catalanes, el cruce de eso tiene su efecto y el día a día, todos los días, de que es una cosa étnica, quieren tener una bandera sola, no sé qué, no sé qué cuánto, todo eso, esto es que se lo acabo de leer hoy en la tarde. Todas esas cosas realmente conforman la opinión, ustedes no son percibidos como lo realmente existentes que son. Es decir, lo que hay es, para la opinión pública española, básicamente es que unos cuantos políticos catalanes, una cosa en verdad
pensando la palabra. Y luego, por otro lado, también, efectivamente, intereses. Todos tenemos intereses y cada uno tiene que vender su género. Yo, como soy jubilado, me puedo permitir lujos. Pero cuando era autónomo, pues efectivamente sabía que cuando emitía una opinión, según qué opinión era, me tenía consecuencias. De hecho, me las tuve. Es decir, a mí mi carrera profesional como escritor me afectó absolutamente mis posicionamientos públicos y políticos. Absolutamente. Fue determinante. Pero efectivamente, todos lo saben. Los morancos, uno de ellos, dijo que estaba a favor y le cayeron un tal Shakira, tal, tal. Es decir, y cualquier persona que se manifieste en la esfera pública española a favor del diálogo y reconocimiento de los diálogos catalanes, es decir, va a ser castigada. Y castigada en sus intereses. Porque uno tiene que vender discos, el otro tiene que vender libros, el otro quiere que le sigan publicando un periódico. Y hay consignas. Todos los medios de comunicación españoles son efectivamente la moneda mediática y están funcionando a todo tren contra ustedes. Muy bien. Doncs, una cosa de... Demano al president Taló, Asi, doncs, a veure, encara... Va, fem una pregunta breu, sisplau, que ja són les 9, pràcticament. Sí? Sí. Simplemente me agradaría mucho hacer una pregunta aquí a usted, Suso de Toro. Tengo hace mucho tiempo que por las noches se me ocurren unas imágenes, una imagen es la cantidad de gente joven de Cataluña que fue a Galicia a recoger chapapote. Creo que la comunidad de donde más gente fue a recoger chapapote. ¿Me explico? Y después la imagen contraria. Veo al señor Rajoy recogiendo nos contra el referéndum. ¿Cómo se explica esto? Esto lo puede explicar usted, yo no lo sé explicar. Que nos digan que somos insolidarios, y el que nos dice que somos insolidarios es el que ha recibido más solidaridad. Entiendo lógicamente su percepción del asunto. Yo me sentiría, tiene razón, psicológicamente usted tiene toda la razón, su punto de vista es subjetivo. Le puedo razonar políticamente y decir que, bueno, frente a, es decir, ni Franco representaba a los gallegos, ni tampoco Pablo Iglesias, el fundador del socialismo español, ni el fundador del anarquismo español tampoco representaba a los gallegos, ni Casares Quiroga, el presidente del gobierno, representaba a los gallegos. Es decir, cada persona es cada persona y tiene que responder de sus actos. Es decir, Rajoy, es que yo estudié con uno que era Rajoy Feijó, que era primo de Rajoy, además. Entonces, cuando hablo de esta gente, me sale Rajoy Feijó, que era un compañero mío de clase. Bueno, tengo que decir. El señor Rajoy, que usted ha citado, es una persona que solo ha hablado en gallego para dirigirse una vez a una señora portuguesa. Es decir, prefiero no entrar en la descalificación personal y los merecimientos personales. ¿Qué quiere que le diga? El reconocimiento al voluntariado y a la ciudadanía catalana en su momento fue recibido por la sociedad gallega con todo, y en la medida que me tocó lo hice constar en todo, se lo aseguro, y fue recibido y fue recibido con cariño en su momento. No puedo decir nada. No és una punt. Sí, no, és perquè va amb una anècdota en relació a això de parlar gallec, no? Que reformarà la meva confiança en les possibilitats d'un acord pactat amb el govern espanyol. Quan el 2006 vam anar en representació al Parlament, al Congrés de Diputats del Regne d'Espanya, Artur Mas, en una hora de mare de jo, en representació al Parlament, no de partits, sinó en representació al Parlament, vam fer la nostra intervenció en l'única llengua en què et permeten parlar en el Parlament espanyol. Hi va haver la rèplica dels diferents grups, la intervenció de Rajoy va ser duríssima en contra de l'Estatut, i a la contrarèplica vam sortir dos tres a parlar. Jo vaig parlar en castellà com tothom, excepte en un moment determinat, em vaig adreçar directament a Rajoy i vaig continuar la meva intervenció en gallec.
perquè com que sé que el Rajoy no parla gallec, doncs em semblava una diferència. L'anècdota no és aquesta. L'anècdota és que 15 dies després, aleshores oficial major del Parlament, Ismael Pitar, em diu, tinc un regal per tu que t'agradarà moltíssim. Ah, sí? Em dona el diari de sessions del Congrés de Diputats. Reprodueix la meva intervenció. I quan arriba el moment en què jo començo a parlar en gallec, diu, ahora el ilustre señor diputado se dirige al ilustre señor diputado Mariano Rajoy hablando en català. És a dir, moment. Què romansos podeu esperar d'un estat que 500 anys després no sap ni quina llengua parla? En referència a això de Xarrapaté, que em sembla molt, molt evident i que ens sentim orgullosos, no anem pas de renunciar ni a plenar la nostra solidaritat. Val també per aquesta cosa del dèficit fiscal que hem arrossegat i que seguim arrossegant tan important. No és que ens hagi importat haver ajudat a la resta d'un estat sotmès a una dictadura que, a més de ser un fracàs com a plantejament polític i una bestiesa, havia sigut també un fracàs econòmic i havia creat grans desigualtats. A mi no em sap greu, sincerament, si havíem de fer carreteres i escoles i hospitals en llocs on no aniríem. El que sí que és impresentable i que dona compte de com és aquest estat i del que hem d'anar explicant pel món sencer és que, havent estat tan extraordinàriament solidaris, l'acusació més important sobre la que es basa l'antica de la catalanofòbia no és només que l'Estatut legalitzava la poligàmia, que això ho van arribar a dir, no és només que l'Estatut havia redactat la mà llarga de l'organització terrorista ETA i aquestes bestieses que s'han arribat a dir, sinó que se'ns hagi qualificat d'insolidaris i d'egoistes i de voler la independència només per diners. Per tant, repetim-ho una i una altra vegada, som solidaris i volem continuar sent-ho. El que no acceptem i no acceptarem de cap de les maneres és que se'ns tatxi i se'ns qualifiqui d'insolidaris després d'haver passat tot el que s'ha passat en aquest període ja democràtic en el qual podíem expressar i podíem calcular perfectament el nivell de solidaritat. Gràcies. La presidenta del Grup Cultural de Tarragona, Rosa Maria Codines, i el president de l'Assemblea Nacional Catalana a Tarragona, Carles Soler Gómez. Bé, bona tarda a tothom. Des d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea de Tarragona estem molt contents d'haver pogut gaudir d'aquesta taula amb tant de nivell. Moltíssimes gràcies, Xavier, per haver acceptat i ser aquí. Moltes gràcies, Montserrat, moltíssimes. Josep Lluís, moltíssimes gràcies per acceptar. Suso, que has vingut de Santiago de Compostela, que ha vingut més lluny, moltíssimes gràcies. Ricard, t'agraïm molt l'esforç que has pogut fer de convoiar, que ho heu vist, convoiar aquesta taula, que no és del tot fàcil, però el teu bon fer i la teva professionalitat ho han fet possible. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, ara, però el dia 21 de maig nosaltres seguim amb aquestes conferències i el dia 21 de maig tenim en Cotarello, que ve a Tarragona, eh? Ai, abril, perdó, sí. Ja, ens a la bossa. El divendres 21 d'abril al Cotarello, d'acord? I després ja anirem al mes de maig. El dia 2 de maig, Libarreche. I el dia 20 d'abril, el dia 20 d'abril tenim el pacte pel referèndum, val? Que tenim convocades les entitats, d'acord? Però bé, això rebreu tota la informació a través dels nostres mitjans, sí? Està clar? No volem marxar sense fer un record, donar un record als que han estat avui els ponents nostres, d'acord? Per tant, ara procedim a lliurar-los aquest record que es veu que és tradició del Maria Casas.
moment, si us plau, fem una foto, si us sembla, amb els quatre ponents i l'Assemblea Òmnium. No defalliu, perseverància i tenacitat, eh? Això no s'acaba, eh? Seguim.